de presentar els tonòmics de drets que van. Però bueno, és que ho hem d'acabar de refilar tot, eh? Al cap d'una mitja hora es van relaxar els pares pensats
esperant que els seus pares tornessin, però per desgràcia tardaven més de lo normal i es van quedar dormits al sopar. Quan va passar un ratet, la cangura es va despertar i va trobar els nens morts amb una ferida oberta a la panxa, tots tacats de sang. I va dir... Llavors van trucar al timbre i tot seguit es va obrir la porta. Va entrar una dona vella amb la cara plena de cicatrius i un bat negre a la mà, i a l'altra una bossa de castanyes. I va dir, l'esperit de la castanya durarà per sempre! La cangur passi es desmalla de l'ensurt, i al veure el patiment, la mare es va treure la màscara i va resultar que era la seva mare i volia fer-li una broma. Resulta que no tiene una droga gorda cabra. Y es que aquí le dejaron que podía pasar con ese volco. Y la cangur, tan espantada, va a celebrar la castellana siempre. La castanyera i en Marrameu, cullen castanyes. La castanyera i en Marrameu, cullen castanyes per tot arreu. A la plaça de la ciutat, una parada. A la plaça de la ciutat, una parada ja han muntat. Catacri, catacrac, les castanyes. Catacri, catacrac, les castanyes s'han torrat. Les castanyes a dins el foc es fan molt a poc. S'ha fet a nit i no en queda cap, ni una castanya ni una castanya. S'ha fet a nit i no en queda cap, en Marrameu se les ha menjat. Catacri, catacrac, les castanyes. Catacri, catacrac, les castanyes s'han torrat. Catacri, catacrac, les castanyes. La castanyera i en Marrameu, cullen castanyes. La castanyera i en Marrameu, cullen castanyes per tot arreu. A la plaça de la ciutat, una parada. A la plaça de la ciutat, una parada ja han muntat. Molt bé, doncs ara hola, el nostre conte es diu Barrejant Tradicions. Què? Us ho diu? Barrejant Tradicions. Hola.
Es deia Joan i venia castanyes i panellets tradicionals a Castellví del Camp. Poc a poc, no correu. Castanyes, castanyes, panellets, castanyes, panellets! Però va arribar el dia 31 d'octubre i tothom volia celebrar el Halloween i ningú li comprava castanyes. Ai, quina... Joan estava molt trist. Quina tristesa que ningú va comprar castanyes. És que de l'ajudar, això és molt difícil. Però va venir una nena disfressada de mitja que es deia Quina. Ella li va comprar unes castanyes per menjar. Més a poc a poc, més fort. T'acceleri. I en Joan es va posar extraordinàriament content perquè era la seva primera clienta. Ai, gràcies, Quina! Gràcies! Primer que et digui això, llavors et dic que és content, sí. No? Retrocedeu! Vinga, va. Hola, volia comprar una castanya. Oh, oh, sí, quina emoció de que... Sí, d'esquena, d'esquena. Ui, ai, sí, quina emoció de que, doncs, un jove, en vez de celebrar això del Halloween, celebri la castanyada. Ai, mira, aquí, si aconsegueixo, aquí tens les castanyes. Una allà. I una aquí baix. Hola, càmera d'hospital! Albert, va! Van portar en Joan a l'hospital. Ella es pensava que estava en una reanimació de l'hospital. Ai, mare! Espera, mare. Ai, mama! No, mare, mama! Ai, mare! Ah! Un altre dia. Ah!
La castanyera i el marrameu cullen castanyes per tot arreu. A la plaça de la ciutat, una parada. A la plaça de la ciutat, una parada ja han muntat. Catacric, catacrac, les castanyes, les castanyes. Catacric, catacrac, les castanyes s'han torrat. Catacric, catacrac, les castanyes, les castanyes. Catacric, catacrac, les castanyes s'han amuntall, donen voltes, donen voltes. Les castanyes a dins el foc es fan molt a poc s'ha fet a nit i no en queda cap, ni una castanya ni una castanya. S'ha fet a nit i no en queda cap, en marrameu se les ha menjat. Catacric, catacrac, les castanyes, les castanyes. Catacric, catacrac, les castanyes s'han torrat. Catacric, les castanyes, les castanyes. Catacric, catacrac, les castanyes no queda cap. Catacric, catacrac, les castanyes, les castanyes. Catacric, catacrac, les castanyes no queda cap. La Fiona, la Laura i l'Arnau van veure que la casa estava molt il·luminada.
i vam veure que està molt ben decorada. L'Arnau, que portava la càmera de fotos, va fer una foto per tenir-la de record de l'excursió. Al final, van trobar els grups de classe preocupats per no saber on estaven i se'n van anar cap a la classe. I allà van ensenyar les fotos que havien fet de record per l'excursió. I a l'ensenyar-la van veure que la foto estava canviada i ja no estava tan ben decorada, sinó que estava tota molt destruïda. A l'endemà, tota la classe va decidir tornar a la casa per investigar perquè la foto de sobte va canviar. En entrar a la casa vam veure que estava perfecta i no com la foto. Els nens i nenes de la classe van dir que la casa estava canviada. Per què? Es van preguntar. Ells ens va respondre que era una història molt llarga. La Laura es va fixar que no recolla d'una senyora que semblava que era molt llarga. I van preguntar si necessitava ajuda. Però la senyora, amb una veu molt terrorífica, li va dir que era la castanyera i a mi van demanar una paperina de castanyes. Els nens, quan van mirar dins de la paperina, van veure que estava plena d'ulls. Els tres van començar a cridar molt espantats i la resta de la classe va sortir corrents de la classe, de la casa, i se'n van anar cap a les seves cases. Però quan els nens anaven a sortir per la porta, aquesta es va tancar de cop. La Fiona, la Laura i l'Arnau van haver d'amagar-se en una habitació. Van començar a pensar ràpidament com volien escapar de la castanyera i es van fixar que a la paret hi havia una finestra i van pensar que podien saltar per allà utilitzant trossos de roba vella per fer una corda i escapar de la vella castanyera. Llavors la vella va començar a empènyer la porta i els nens, al moment en què la vella havia obert la porta, van escapar i se'n van anar cap a casa seva. I no es va saber res més de la castanyera terrorífica. Per celebrar-ho van menjar panellets, castanyes i llunyetes i van estar molt contents de poder celebrar una altra castanyada. I això és tan cert com a ser madur no és més, Sí. Molt bé. La castanyera i el marrameu, cullen castanyes. La castanyera i el marrameu, cullen castanyes per tot arreu. A la plaça de la ciutat, una parada, una parada. A la plaça de la ciutat, una parada ja han muntat. Catacric, catacrac, les castanyes. Catacric, catacrac, les castanyes s'han torrat. Catacric, catacrac, les castanyes. Catacric, catacrac, les castanyes s'han torrat. Castanyes amb un tall, donen voltes. Les castanyes a dins el foc es fan molt a poc a poc. S'ha fet a nit i no en queda cap, ni una castanya ni una castanya. S'ha fet a nit i no en queda cap, en marrameu se les ha menjat. Catacric, catacrac, les castanyes. Catacric, catacrac, les castanyes s'han torrat. Això grava? Sí que grava. No veus que està amb la llum blaveta? Vale. Hola, jo em dic... Mariona. Manolo.
nosaltres. Ha desaparegut la castanyera. Conta els vells, fa molt i molt de temps, en un poble molt llunyà, havien una nena i dos nens que ajudaven a la castanyera a preparar la castanyada. I un dia portaven uns pots plens de castanyes i anaven cap a la castanyera. I van anar a la paradeta on havien quedat i no van trobar res. Sol van trobar el pobre Malameu, el pobre Malameu, sol, trist i brut. Tot estava destrossat i la castanyera no ajuda. El Woody, que era un dels nens, va dir: però què ha passat aquí? Per què està tot destrossat? Nana, que era la noia, va dir: pobre Malameu, està sol, sol i brut. El Mariano, que era l'altre noi, va dir: ell no ho heu fixat, que la castanyera no hi és. I a la vegada van dir: és veritat, on és? L'Anna va agafar el Marrameu i a tots tres, i tots tres van anar a veure si era a casa seva. Quan van arribar, es van trobar la casa molt bruta i desordenada. El Mariano va observar i va veure un camí de castanyes fins a la llibreria. El Willy va dir: aquí s'acaba el camí, i ara què farem? L'Anna i el Mariano van empenyar cap a fora i van veure unes escales que tiraven cap a avall. El Marrameu va saltar i se'n va anar cap a avall. L'Anna espantada va cridar: Marrameu, mira! L'Anna el va seguir i els nois també es van trobar una porta molt gran i vella. El Marrameu intentava obrir-la i ho va aconseguir. Van veure una cova molt gran. Es sentia molt soroll i cop. Estava tot ple de sang i hi havia moltes castanyes. Es van trobar una arana que es deia Pinyera. El Marrameu se'n va anar corrent. Tots tres es van quedar parats. L'aranya els hi va dir: no podeu posar sense fer una prova. Els tres van dir: la superarem! L'aranya els va explicar havien d'esquivar les seves taranyes. Van començar a córrer esquivant-les. L'aranya, cansada de tirar taranyes, els va deixar passar. Van anar seguint el túnel, però de sobte van sentir una veu que va dir: heu passat la prova de l'aranya, però aquesta no la passareu. El Willy va dir: ja ho veurem. De sobte van sortir unes calabasses amb cares. El Mariano digué: semblen zombis moniatos, com pot ser? Tots tres van començar a córrer, però de sobte va sortir l'avi del Willy, l'avi Ramon. El Willy li va dir que què feia allí, i l'avi Ramon li va dir que els ajudaria. Va agafar els seus ganivets i va començar a tallar les carbasses. Va acabar amb totes. El Willy va dir: vaja, avi, no m'ho esperava de tu. L'avi li va somriure i va desaparèixer. Els tres es van quedar parats i van continuar. Es van trobar a la castanyera i el Marrameu atrapats en una base. I ells van dir: ajuda, ajuda! I el Marrameu, que era un gos, va dir: uau, uau, uau! L'Anna va començar a veure què podien fer, però de sobte va començar a sortir molt de fum. I va aparèixer el rei Carabassa. El rei Carabassa anava amb una espasa, una capa, unes botes i uns guants, una corona, i el seu cap era una carabassa molt gran. El rei els va dir: ha, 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 ha! Soc el rei de Halloween! He atrapat a la castanyera i al Marrameu perquè el Halloween sigui l'única festa d'octubre! Els tres van dir: però que dolent, no ho facis! El rei va agafar les seves coses i va saltar. Al terra van sortir tres espases per ell. Les van agafar i van començar a lluitar. Clas, clas! De repent van sortir unes castanyes i moniatos i van ajudar els nois. Al terra els van fer foc i el rei Carabassa hi va caure al foc. Amb els ulls cremats va marxar tot corrent cap al riu i va decidir deixar en pau a tot el veïnat per sempre. Els nens van treure la
castanyera i el marramel. La castanyera ens va portar a casa seva i els va dir: nois, gràcies per salvar-nos. Estarem molt agraïts. Però jo ja m'he jubilat. Els nois no volien que es jubilés. I ara, cada any, l'Anna i el Willy, l'Anna, el Willy i el Mariano, fan les castanyes del poble. L'Anna és la nova castanyera. I ara la casa de la castanyera i el marramel. Ara els tres expliquen la història a tothom. Però ningú els creu. Què en penseu vosaltres?